A la tercera divisió, la notícia de la jornada, també una mica pel factor sorpresa que ha tingut, és la mitja destitució de Miquel Olmo com a entrenador del Terrassa. Després de la derrota contra la Pobla de Mafumet, el president agarenc va baixar el vestidor i va comunicar-li a Miquel Olmo que ja no tenia feina. Però la pressió dels jugadors i part de la directiva va fer que aquesta decisió quedés en suspens. Final del partit a l'Olímpic. Males cares entre els aficionats, mentre a la sala de premsa les càmeres esperaven en va Miquel Olmo. L'entrenador no apareix i una piulada al compte del diari digital Egar revela el per què Olmo ha deixat de ser l'entrenador del Terrassa. La xifra diu 3 derrotes en els últims 4 partits. Els jugadors parlen de dinàmica. No es como cuando vienes de menos a más, ¿no? Y la verdad es que es complicado, es una dinámica mala y aunque no quieres pensar, piensas que fuera de casa no has ganado, que has marcado un gol o 0 gol fuera de casa y quieras que no, son cosas que te se van quedando, ¿no? A través de diversos mitjans, però, s'allarga el serial Olmo. Un vicepresident del Terrassa nega la destitució, però el mateix tècnic terrassenc confirma que el president, Jesús Fernández, en persona, baixa el vestidor després del partit i el fulmina. La reacció dels jugadors és demanar una setmana més de marge per a Olmo. Per tant, la imatge que queda de tot plegat és jugadors a favor, president en contra. Tot plegat va desencadenar-se després d'un partit amb el pitjor guió per als agarencs. Carritos Martínez va mostrar de seguida que tenia ganes de liderar la revifalla d'un Terrassa que havia perdut a les anteriors 4 sortides, però que sumava 7 partits seguits puntuant a casa. Però Carlitos es va topar amb un Jan Songo, el mateix jugador, ex del Sabadell, que en el minut 25 va aprofitar una mala defensa local per inaugurar el marcador. Si el Terrassa volia començar de nou a la segona part, es va trobar amb una patacada sobtada, el 0-2 en una altra vedada defensiva que va aprofitar Frank Càrbia. El cop de gràcia va arribar faltant 2 minuts per al final, quan un jugador terrassenc iniciat al Terrassa, Xavi Boniquet, marcava el tercer dels de Quico Ramírez. Durante la semana pues hemos intentado inculcar en que jugaran sin presión, en que se dedicaran a jugar al fútbol. Y yo creo que el equipo del primer minuto ha salido con la intensidad i l'actitud necessària per a poder ganar un partit. Tot i la derrota, el Terrassa continua en zona de play-off, amb 3 punts de marge sobre el 5è. La Pobla s'ha ficat a la zona alta, aprofitant la desfeta del Vilafranca. El partit entre els del Penedès i el Prat va tenir poques ocasions, però el del conjunt potablava va ser un golaç, aquest de Jaime Fuentes en el minut 72. Quan el Vilafranca va voler reaccionar, li va mancar temps i encert. La gespa de l'estadi municipal d'Olot s'està pensant com la trajectòria de l'equip. És paradoxal que en una de les ciutats més plujoses de Catalunya el tapís verd estigui en un estat tan pobre. Com és paradoxal que un equip que va pensar en el play-off sumi 11 partits sense guanyar i ara mateix sigui l'equip que marca la permanència. Enric Gallego va perdonar la primera meitat, però no a la segona, en què va transformar un penal comès per Juanjo San Martín en el minut 58. El Cornellà és a 4 punts del quart. De la mateixa manera que sigui capaç de pujar el 3 anys, també el veig capaç de sortir de la zona. Jo crec que és qüestió de guanyar un partit, de templar un partit i no tenir aquestes jugades puntuals que es van en contra, són detalls, i tots els partits els perdem per detall. L'ensurt del partit en aquest salt, Jordi Freixa es va precipitar cap a una tanca i va impactar-hi. Freixa va ser traslladat a l'Hospital de Sant Jaume d'Olot, però tot i restar en observació, va estar conscient en tot moment. Els 10 anys de la penya Torcida Escapolada van mereixer un reconeixement abans del partit al Nou Sardenya. Els seguidors de l'Europa van poder celebrar una necessària victòria per l'equip de Pedro Dolera, que sumava 5 partits sense guanyar i 7 hores i mitja sense veure porta. Àlex Delmas, en el minut 20, va situar els graciencs 7 punts per sobre de la Gramenet, el primer equip en zona de descens. És una mica més de cada diumenge. Vull dir, l'equip no perd la cara, l'equip lluita. Hem canviat el sistema a la segona part per anar pel partit, hem ficat 3 davanters a davant i la veritat crec que hem fet mèrits per empatar el partit com mínim. Els gols al municipal de Nou Barris es van repartir en 8 minuts. Ivan Boniquet va avançar el Castelldefels, que ahir vestia de blanc i vermell, amb aquesta rematada en el minut 5. Però 8 minuts després, un potent i precís cop de cap de Xavi Valls establia l'empat a un que seria definitiu. El Balaguer necessitava guanyar per continuar veient el descens des de lluny i el Vilanova volia ratificar la seva condició de millor equip de la segona volta. Un duel en principi atractiu, en què, a més, la primera aproximació vilanovina va arribar només a començar. Tots dos equips, però, es van mostrar molt espessos en atac en el primer temps, com demostra aquest malentès entre Santi Triguero i Pitu Plazuelo. I va caldre esperar fins al minut 52 perquè s'obrís una mica el maig. Armengol Graus va aconseguir el gol de la victòria balaguerina. Els que ells ens poguessin superar a la taula hauria suposat un cop també dur, i a més ens ha permès mantenir
el golaveraix particular amb ells a favor. Amb un Vilanova buscant l'empat, el Balaguer va tenir ocasions per poder sentenciar el partit, però la victòria mínima els va ser suficient per obtenir 8 punts de marge respecte al descens.